s'espanten molt a Madrid, però en temes de justícia no sé si tant o més, Per tant, ells ho tenen molt bé, la judicatura espanyola tenen claríssim de fins a quin punt pot arribar més enllà d'on arriba fins i tot la política oficial. El que passa és que pel que fa amb el pacte fiscal, que serà una cosa que fracassarà, aquesta frustració només li servirà a ell per guanyar unes eleccions que segurament avançarà. És que això trenca tot el que hi havia fins ara. I a partir d'aquell moment, el pacte amb el PP és impossible. Que la perspectiva de vot d'independentisme per l'any 2013 és aproximadament del 70-30. És a dir, tampoc podria fer-ho, perquè com ho fas? Envies un inspector. Com és possible que puguem acceptar això com a bo quan hem lluitat per poder parlar en català i escriure totes les coses en català? Un separador sempre separa més que un separatista. Això és obvi. La hisenda pròpia no és res més que tenir un estat al darrere amb el qual pugui recaptar els seus impostos. Pot ser que s'estigui parlant del tema de la hisenda pròpia si no hi ha pacte fiscal precisament per estirar al màxim i acabar quedant-nos tot només en el que podria ser el pacte fiscal? Però deixin-me que torni a demanar la participació de la gent des de casa. Ho podeu fer a través del Twitter, mencionant-nos aquesta xarxa social, @defensapròpia, i també a través del telèfon del directe del programa. No podemos conseguirle ni hora en el peluquero al señor Roset. Veuen normal que des de Madrid hi hagi aquesta obsessió per què passat aquí? Vegin, si no, per exemple, el que deia el diari El Mundo avui: Barcelona, saqueos, incendios y agresiones de los antisistema. L'Anna Bonet ha sortit al carrer. Els ha preguntat a la gent què en pensen en referència a aquest tema. I ara és el moment d'escoltar la veu del poble. Catalunya i el País Valencià concentren gairebé la meitat dels ingressos de les autopistes de tot l'estat espanyol. Demà tornem. Adéu-siau, bona nit.